Hola a tots els telespectadors de Televisió Almassora. Estic així en el comissari de policia local, Roberto Verdoy, i en el regidor de policia, Javier Martí, per a fer, com ja saben tots, pues, el balanç de lo que han sigut les festes de la Mare de Déu del Roser. Jo simplement pues, agrair a tota la gent que ha pogut ir al carrer i ha participat de tots els actes en coneixement, en prudència i pues, respectant un poc tot, tant els veïns com tot el que és mobiliari i altres coses, i pues, lamentar i donar tot el nostre ànimo pues, a la família i la persona que vam tindre este desgraciat incident durant la setmana de festes en un dels actes taurins. Per això sempre continuaré i seguiré demanant prudència dins de tots aquests actes, a banda del resto d'actes de programació, però sobretot en aquests que són els més importants i on podem tindre pues, este tipus de problemes que per desgràcia no ens agrada passar a ningú ni tindre que donar aquestes notícies. Ara passaré la paraula així als companys de la taula perquè ells ja ens donen uns altres números i una altra valoració de lo que han sigut tota la programació de la setmana. Molt bé, gràcies. Primer que res, ratificar-me el que ha dit Isladis, donant tot el suport també per part nostra a la família que va sofrir el percans de la persona que va faltar en els bous, bueno, a conseqüència d'una guerra dels bous, i després ja entrant en el que ha sigut la valoració de les festes, dir que dins de el que ha sigut policia, després Roberto ens donarà els dades més especificats de el que han sigut les festes, adelantar que ha hagut un 50% menys de queixes respectivament a el que va ser l'octubre de l'any passat, i després dir que també creiem que ha sigut degut a una campanya prèvia que es va fer per part de policia visitant la setmana anterior a les festes els casals i les colles, explicant-los un poquet el tema dels horaris i comportament de les susodiches penyes i colles. I creiem que a raïs d'ahir pues, ha baixat molt el que són les reclamacions dels veïns, per tant, agrair a tots els veïns del poble, en concreta i més determinadament el que són les penyes i les colles, que van fer un cas de lo que policia local va fer la campanya anterior. Dir també que no han tingut cap problema pràcticament en el que ha sigut quan ha hagut una reclamació veïnal de que una penya o una colla tenia la música forta o n'hi ha jaleo al carrer o algo, ha anat policia local, ha parlat amb ells i sense cap tipus d'incident ni res han baixat el volum de la música o han tancat el casal perquè estava fora d'horari. Per tant, ha sigut una cosa que ha funcionat bé. N'hi ha que dir també que per desordres i això no s'ha sancionat cap penya ni cap colla, és molt significatiu també. Sí que crec que se n'ha sancionat una o dos, que després Roberto Mos lo especificarà, més que res per deixar brutícia al carrer. Per tant, per la part nostra, per la part política, donar les gràcies a tots els veïns del municipi per el comportament que han tingut en aquestes festes. Crec i felicitar des d'ací, des de la regidoria nostra, felicitar a lo que ha sigut la labor que ha fet tant la Junta de Festes com la consejala ací al meu costat en la programació que ens han fet. Ha sigut unes festes participatives pràcticament al 100%. Ens va sorprendre una orquestra que ens va dur el divendres que va ser quasi, per no dir el Nova Mas, no? Quasi el Nova Mas, perquè li demanarem tots que se mos superi un poquet en el tema este, no? Però agrair fes extensiva la felicitació de la Junta de Festes com i a tu, i també des d'ací, des de jo com a regidor de policia, agrair també tota la labor que ha fet tant policia local i fes extensiu als membres de la policia local, com a protecció civil, guàrdia civil, bombers i voluntaris que han estat amb nosaltres, tant des del primer dia de l'encierro fins a l'últim dia,
sobretot sí que ha estat policia local tots els dies en, a peu del canyó en el tema de, i control dels accessos de menors en el recinte. Ahir sí que tinc que dir que s'han fet 17 extraccions de fora, a traure'ls fora del recinte, de 17 menors, i s'han fet dos denúncies de menors dins, un menor i un altre, una, això sí que vull ressaltar-lo, una persona adulta que anava en un xiquet menut i en el braç, i la persona damunt no estava en condicions físiques de poder estar dins del recinte, no? I se va tindre que invitar, quan se va posar un poc resistent, sí, sí, i això, se va tindre que sancionar a aquesta persona. Això pues, Roberto ja mos lo, mos lo explicarà. Per tant, per mi res més, moltes gràcies a tots els veïns d'Almassora pel comportament que han tingut, i esperem que les pròximes siguin igual o millors, sinó que s'esforça la Junta de Festes i la Consejala, i per part de policia pues, també estarem al, al frau perquè siguin igual de tranquil·les que han sigut aquestes festes. Ara li passo la, el micròfon al comissari, a Roberto Verdoy, perquè ens expliquin dades ja més clarets del tema. Gràcies, regidor, gràcies, regidora. Bueno, pues comunicar a tots els ciutadans d'Almassora que veig en la televisió que en policia estem relativament satisfets, no mai estem al 100%, perquè ojalà haguem tingut incidències zero, però això en les mils i mils de persones que ha hagut al carrer és demanar l'impossible. Però estem satisfets, com dia el concejal, perquè des de la delegació vam desenvolupar la setmana anterior una intensa campanya porta per porta en la zona de la vila i en els colles i penyes que tenim registrades, perquè clar, jo vull seguir invitant a les colles, a la gent que tinga colles i penyes, a que vinguin a l'Ajuntament i se donen d'alta, s'inscriguen en el registre, perquè d'alguna forma ens facilita la labor de prevenció. Han pogut anar on tenim prevenció i les colles estan més o menys registrades, i n'hi ha un espai d'opacitat que encara queda, que desgraciadament les dues sancions són a colles i penyes que no venen a registrar-se, perquè si no estan registrades la conselleria i les delegacions no poden previndre una limpieza del carrer immediata com se fa en el resto de zones afectades, i clar, si tu no estàs en la llista, els beneficis i les activitats de l'Ajuntament en la limpieza viària no t'arriben. Si no t'arriben, evidentment sancionem la policia local conductes incíviques, com s'han comprovat en aquestes dues colles. Dit això, estem contents que aquesta campanya ha anat bé, se'ls ha facilitat telèfons de contacte als veïns perquè puguen cridar d'una forma ràpida i pronta, i s'ha desenvolupat un sistema de la cridada de cortesia que diem matros, que després de la intervenció policial han parlat en el veí o la veïna que ens ha cridat per confirmar que la cosa ha millorat i que la cosa ha deixat de ser un problema de molèsties. Per exemple, del total de perdó, del total de les 48 queixes, que com dia el regidor han sigut la meitat de les festes d'octubre passades, del total de les 48, en 23, o sigui, en el 50%, la intervenció de policia ha ficat immediatament final a la molèstia en el veïnat, segons ens ha confirmat el propi veïnat. Per tant, és una xifra molt interessant. D'aquestes queixes, senyalar que 23 han sigut queixes d'una única molèstia, 6 han sigut queixes de 2 molèsties i el resto han sigut queixes de 3 molèsties, i només ha hagut una colla, una penya, en 5 intervencions per molèsties. Tinc que dir en honor a la veritat que aquestes 5 van ser temporalment molt seguidetes, vull dir, cada 10 minuts mos cridava el veí, però tant no és que ha hagut 5 queixes en dies successius, sinó que va ser tot la mateixa nit, i crec que aquesta labor ha donat el resultat. Sancions, com deia el regidor, en quant a les denúncies per la llei de seguretat ciutadana, policia local ha emitit 12 denúncies, que és el 60% més que l'any passat, alguna labor de prevenció. 6 d'elles han sigut per desordres públics, 3 han sigut per resistència als agents de policia a l'hora d'identificar-se o de deposar l'actitud, 2 per tenència d'armes blanques, que van ser retirades i ficades a disposició de subdelegats del govern, i una per drogues. Les actuacions de ferits en el recinto taurino, policia local va tindre coneixement i va col·laborar en 9 ferides de distintes índoles, i pues, me sume a l'odi per regidors en el nostre condol a la família de la persona que va morir en aquestes festes. Denúncies per les ordenances municipals, com diu el regidor, n'ha hagut 2 a colles, a aquestes colles no registrades, perquè no ha sigut possible limpiar la zona, i era per brutesa viària i per contravenció a l'ordenança reguladora. La vigilància de menors en el recinte, com diu el concejal, s'han fet eixir del recinte a 17 menors, i s'ha sancionat a 2 persones, una perquè presentava símptomes d'ebrietat incompatible amb la presència en el recinte, i l'altra
una persona, una dona en concret, que portava un menor i pretendia entrar al recinte amb un menor als braç. Se li va insistir i bueno, pues, la seva no compliment de les indicacions en primer lloc va portar a la sanció. Intervencions en conflictes i pelees n'ha hagut 13, estem a les mateixes xifres que l'any passat. Detencions sí que n'ha hagut 4, ha hagut 4 detencions en el període de festes per la resolució d'algun problema que es va plantejar. Identificacions se n'han fet 45, estem en xifres similars a l'any anterior, identificacions de prevenció, i en general, bàsicament, la policia local estem satisfets. Vull repetir les felicitacions del regidor als col·lectius que han treballat amb altres en matèria de preservar la seguretat, com són Guàrdia Civil, com són la Policia de la Generalitat, com ha sigut el grup de bombers de Diputació Provincial i l'agrupació de voluntaris de Diputació, que han col·laborat amb altres d'una forma important. I després també felicitar al col·lectiu de policies locals, perquè en dos casos que han sigut significativament, que han tingut reflexe en els mitjans de comunicació i que han sigut casos greus, la policia local ha intervengut de forma immediata, o és una violència de gènere, i l'altre una agressió a un policia després d'un delit múltiple i reiterat. Per tant, estem àmpliament contents en la delegació, jo com a cap de policia, de la implicació dels policies en els actes festius, que superant el centenar, com veia la regidora l'altre dia, doncs ens dona faena i guerra a tots. Gràcies. No res, pues, com si acabem la roda de premsa, donar les gràcies una altra vegada a tots i apretar un poquet a la regidora de festes, a veure si les festes de maig se mos supera. Bon dia a tots.